Amb 53 habitants, al cens de 2018 i a poc més de 500 metres d'alçada, Florejacs, poblat des de la prehistòria, deu el seu nom a un apel·latiu iber que significa fortalesa de les flors. Els romans hi feren diversos assentaments, però fou a l'època medieval que va adquirir especial importància amb els diversos senyors feudals que hi visqueren, on la muralla del castell oferia reclòs murs endins, fins que el creixement demogràfic obligà a construir murs enfora. Hey! El castell de les Sitges, anomenat per primer cop l'any 1025, al segle XI,
i declarat bé cultural d'interès nacional, pertany al municipi de Torrefeta i Florejacs, a la Segarra. Construït sobre les restes d'una antiga torre romana, està situat estratègicament dominant la vall del riu Llobregós i constituí un element essencial a les lluites dels cristians per tal d'avançar sobre els territoris musulmans durant l'edat mitjana. Apareix documentat com a castrum de Sitges, castell de les Sitges, pertanyent a la baronia de Florejacs, també conegut com a castrum Floriagi, castell de Florejacs. A partir de l'any 1116, quan fou deixat en testament per en Pere Pons, el seu fill, abans d'anar al Sant Sepulcre. A tocar del castell trobem l'església de Sant Pere del Castell de Sitges. És una església romànica del segle XI, pertanyent a l'Inventari del Patrimoni Arquitectònic de Catalunya, que apareix documentada per primer cop l'any 1042 en un inventari de les rendes del bisbe d'Urgell. I amb aquest fantàstic però fred dia de la Setmana dels Barbuts, dono per acabada la visita al castell i a l'església de les Sitges.